Fa 2 anys, el David Velasco va decidir deixar el tabac. En aquesta empresa hi va tenir un paper molt important l'esport que el va ajudar i ara és el pilar de la seva vida. Per donar a conèixer la seva experiència en aquesta transformació, el David s'ha proposat un repte, pujar en un mateix dia les muntanyes més altes de Catalunya i l'Aragó, la Pica d'Estats i l'Aneto. Ho vol fer enllaçant en bicicleta la distància entre les dues muntanyes. En total, calcula que li pot suposar unes 15 hores. Jo crec que l'esport, és evident que a nivell de rendiment, el tabac era un obstacle, però no només això, penso que l'esport t'aporta, i està demostrat, t'aporta moltíssims altres beneficis. De fet, el meu projecte personal tracta d'això, no? De promocionar una vida saludable, i promocionar el benestar físic i psicològic a través de la pràctica esportiva i dels bons hàbits de vida. Fet d'enfumar un cigarro abans de sortir per calmar els nervis, no? Cosa que ara ho veig una barbaritat. I ho tenia molt plantejat, no? Que volia deixar de fumar i en el córrer va ser on em vaig agafar. Bueno, jo sabia que era un mal hàbit de vida i que m'estava perjudicant. De fet, jo tenia una ansietat molt invalidant, molt severa, i va ser un amic que em va dir: jo quan vaig deixar de fumar vaig millorar en aquest aspecte. Vaig dir: espera, com? Parla'm d'això, que m'interessa. I va ser així, va ser deixar de fumar i que la meva ansietat millorés moltíssim. Cosa que sembla al revés, no? Sembla com que molts cops et fumes un cigarro i això t'ajuda a calmar els nervis. Mentida, totalment mentida. El repte, previst per al dia 21 d'agost, es gravarà per fer-ne un documental. L'elaborarà la productora Fake Visuals i està recolzat per l'Ajuntament de Terrassa, que el passarà a escoles i instituts com a instrument de prevenció del tabac. D'alguna manera, el que vull dir és que pots passar de ser una persona fumadora a deixar de fumar si realment t'ho planteges, i que pots arribar allà on t'ho plantegis, que no hi ha excusa, que és igual d'on vinguis, que si de veritat t'ho proposes i si de veritat tens ganes, ho pots fer i ho pots aconseguir.